La Galera ha tornat a convertir-se aquest cap de setmana en l'epicentre de l'artesania del fang amb la 31a Fira de la Terrissa. Els carrers s'han omplert de parades d'artesans i artesanes, demostracions en directe i un públic nombrós interessat en un ofici que forma part de la identitat del municipi. Enguany, hem batut els rècords d'estants, la qual cosa ens omple de satisfacció, perquè tothom sabem les dificultats que tenim per poder muntar les respectives fires als diferents pobles. Però enguany ha sigut un any que hem d'estar molt contents i fins i tot jo, que sóc sempre una miqueta del got mig buit, puc arribar a la conclusió que estic molt satisfet de la fira que s'està fent aquí a la Galera. Ens ho hem de creure, que tenim una fira única i exclusiva, no tan sols a les Terres de l'Ebre, sinó a Tarragona, i que també és un referent a nivell nacional. Enguany la comunitat convidada ha estat Galícia, amb una destacada presència d'artesans que han posat en valor tant la qualitat de la fira com la seva capacitat de convocatòria. Para mí es sorprendente porque es la primera vez que acudo aquí. Como bien tú dices, venimos invitados por el Ayuntamiento de La Galera como comunidad autónoma invitada, representando a Galicia. Y la verdad es que me sorprendió bastante un pueblo, con todos mis respetos, pero tan pequeñito, que tenga un poder de convocatoria tan grande, pues sí que es sorprendente. Artesans del territori de diferents punts de l'Estat i de països com Portugal, Marroc, Hongria o França han compartit espai a la Galera, on tradició i futur s'han donat la mà per mantenir viu un llegat que continua modelant-se de generació en generació.